El Lleida Esportiu ha començat l'any amb les mateixes sensacions amb les que va tancar el 2013. Un altre empat a casa, aquest cop contra el Nàstic, que eleva a 12 les jornades que l'equip encadena sense perdre i amb un partit pendent es manté a 3 punts de distància del play-off d'ascens. Més enllà de l'empat a 0 d'ahir, el conjunt blau segueix oferint símptomes d'aspirant a tot. Ho haurà de ratificar, però, en el proper mes de competició, un dels més exigents de l'any. Les properes jornades de Lliga rellançaran les opcions del Lleida Esportiu o les posaran en un seriós compromís. Tot dependrà de com l'equip solventi els compromisos més immediats, la majoria dels quals són contra rivals directes per la promoció d'ascens. En els següents 7 partits, els de Toni Celigrat s'enfrontaran ni més ni menys que a 5 dels actuals 6 primers classificats. I això marcarà, sens dubte, el desenvolupament del campionat en la seva recta final. Després de jugar la setmana que ve al Camp del Reus, el Lleida ha de rebre al Camp d'Esports al Llagostera, visitar el terreny de joc del Llevant B i jugar a casa consecutivament contra l'Alcoyà i l'Elx B. La visita al camp del Villarreal B i el partit a l'estadi contra l'Huracan posaran el punt final a un tram de calendari molt exigent i que posarà a prova el caràcter d'un Lleida que no perd, que es mostra sòlid i ofereix bones sensacions, però que no acaba de tenir el punt de fortuna necessari per acabar de decantar del seu costat els duels equilibrats que es resolen per detalls. El Lleida, doncs, haurà de donar un pas endavant contra els rivals que a la primera volta el van derrotar. Precisament des d'aleshores, els blaus no perden. Amb l'empat d'ahir contra el Nàstic de Tarragona, els de Celigrat encadenen 12 jornades seguides sense conèixer la derrota i s'aproximen al rècord de la temporada passada de 15 partits consecutius sense perdre. Des d'un punt de vista una mica negatiu, el 0-0 d'ahir és el quart empat seguit al Camp d'Esports. Contra el Nàstic, els blaus van tornar a fer mèrits per guanyar, però també haurien pogut perdre. El punt, per tant, es dona per bo i més adjudicant-se el gol average particular. La plantilla ha descansat aquest dilluns i tornarà demà a la feina. El duel entre el Lleida i el Nàstic enfrontava 2 candidats al play-off i 2 equips que travessen una bona dinàmica de resultats. Els blaus acumulaven 11 jornades sense perdre, mentre que els tarragonins en sumaven 7. Aquesta igualtat es va veure en un partit equilibrat entre 2 conjunts que aposten pel bon tracte amb la pilota. La primera gran oportunitat del maig seria pels visitants, amb un xut de Martínez que sortia per damunt del travesser. La resposta local la donava Osado amb un cop de cap que fregava el pal. Els següents a provar-ho eren Molo i Biel. Poc abans d'arribar al descans, Osado, amb un llançament de falta, tenia l'última ocasió de la primera meitat. A la represa, el primer en portar perill va ser el Nàstic mitjançant Rubio. Miramón, el millor dels blaus, ho intentava amb un xuc creuat. Era un partit obert, amb ocasions i bon joc per part dels 2 equips. Una gran centrada del Dalur no la podia aprofitar Dida quan ho tenia tot a favor per marcar. Les ocasions arribaven, però faltava encertar entre els 3 pals. Osado fins i tot ho provava amb una rematada acrobàtica. Imaz, que feia poc que havia entrat al camp, buscava el gol amb un xut que sortia creuat. El Nàstic també va gaudir de bones oportunitats, sobretot en els últims minuts del partit. La més clara, una de David Sánchez al temps afegit. Al final, un empat just del que se'n fa una lectura positiva. L'altre ja ho parlàrem el divendres, que era un empat que no era dolent per nosaltres. De totes maneres, tampoc s'entén bé perquè nosaltres el que volíem avui era guanyar. I tot i que crec que hem tingut davant un rival de molt de nivell, crec que això no va als punts, no? Però que n'hem tingut alguna més que ells, no? Per poder treure el partit endavant. Però bueno, no hem sigut efectius si no hem pogut. Hem mantingut un nivell defensiu extraordinari contra aquest equip. Continuem sumant, continuem sense perdre i l'average particular amb ells el tenim guanyat, que això és important, és molt important perquè aquest equip al final estarà també lluitant com nosaltres, espero, entre els millors. La pròxima jornada, els blaus visitaran el Camp del Reus.